Veiem imatges al capvespre d'avui des de l'interior de Mallorca, veiem imatges de Sa Pobla, una de les localitats on avui hem tingut una jornada més difícil. Més s'han enfilat els termòmetres, fins als 41 graus, registres molt destacables, registres extrems que principalment han afectat a l'interior de Mallorca i que encara aquestes pròximes hores mos mantindran en alerta perquè encara esperam calor de bon de veres.